T'imagines un dia sense aigua? És un recurs escàs. Actua ja. Dutxa't en comptes de banyar-te, és l'ideal. Controla amb un cronòmetre la duració de la dutxa. Ja veuràs quina sorpresa. Canvia la carxofa tradicional de la dutxa per un capçal amb perlitzador i disminueix fins a un 75% el consum d'aigua. Tanca l'aixeta per ensabonar-te la dutxa, per rentar-te les mans o les dents o per afaitar-te. Instal·la airejadors a les aixetes per reduir fins a un 50% el consum, sense que notis cap canvi quan et rentes. El vàter utilitza una cisterna de doble polsador per reduir a la meitat la despesa d'aigua quan sigui possible. Gairebé el 25% del consum de la casa prové del vàter, o sigui que utilitza aquests sistemes i no facis servir mai el vàter de paperera. L'aigua, missió possible.